El Vallestà es troba situat a la comarca del Baix Maestrat. El seu gentilici és ballestarenc o ballestarenca. Va ser construït sobre un turó a 710 metres d'altitud. La història del Vallestà està vinculada a l'antic monestir de Cister de Santa Maria de Benifassà. Segons les cròniques del monestir, els seus habitants treballaven com a jornalers per a l'esmentat convent, situat a uns 3 quilòmetres de Vallestà. La comarca va ser anomenada la Tinença. Els pobles que la formen són el Vallestà, la Pobla de Benifassà, el Boixà, Coratxà, Fredes, Bel i Castell de Cabres. Fotos i muntatge Isabel Castell Anoll.